Hola, aquest Sant Jordi ja està aquí, ja és aquesta setmana, us queden poques oportunitats per trobar els llibres que voleu o que voleu regalar i jo us proposo un Letra torcida, Dirty Words, Tom Franklin, novel·la surenya, novel·la de policies, novel·la de crims, novel·la d'ambient xafogós, del passat que torna. Per tant, un llibre que us atrapa i que, evidentment, no us deixa estar fins que sabeu què va passar fa 20 anys en aquest poble del sud dels Estats Units. Bé, doncs la meva recomanació per aquest Sant Jordi és Els Desperfectes, de la Irene Pujades, Premi Documenta 2020. És un llibre de contes, més aviat breus, amb un alt sentit de l'humor i en particular de l'humor negre. És un llibre on hi apareix molt també l'element de la inversemblança, a mi m'han recordat molt a Pere Calders aquests contes, i tot i això, tot el seu caràcter inversemblant, són contes que trobo molt quotidians i que he sentit molt propers i m'ha estat molt fàcil de sentir-m'hi interpel·lat. Són contes que a vegades també tenen un caràcter molt temptatiu, on importa molt més la forma que no pas el contingut, potser, i en aquest sentit els he trobat molt sincers, molt honestos, molt bonics, i això, sincerament és l'únic llibre que em ve realment de gust de recomanar aquest Sant Jordi. Els Desperfectes, de la Irene Pujades, Premi Documenta 2020, publica l'Altra Editorial. Benvolguts i benvolgudes, aquest Sant Jordi us vull parlar breument d'una novel·la de Blai Bonet, Si jo fos fuster i tu et diguessis Maria. En aquesta novel·la no hi ha cap fuster i no hi ha cap Maria. És una novel·la coral, és una novel·la collage que reflecteix un tipus de societat d'una Barcelona tardofranquista burgesa amb diferents personatges, alguns dels quals es desenvolupen, d'altres no tant, però que agafa personatges molt vinculats a moments de transició, adolescents que descobreixen la sexualitat, que descobreixen la identitat, que descobreixen la religió, etc. Llavors hi ha reflexions molt universals en aquest sentit, però és que a més de que aquestes reflexions són interessants en si, Blai Bonet ho fa d'una manera divertidíssima, amb una ploma brutal en la qual hi afegeix barbarismes, hi afegeix jocs lingüístics, hi afegeix uns silencis valuosíssims, que de fet fan que les escenes siguin molt cinematogràfiques i que puguem passejar per una Barcelona evidentment caduca i totalment passada, però que encara és molt recomanable de visitar, i més amb un company com és Blai Bonet. Salut, bon Sant Jordi i fins aviat. Els llibres que m'han agradat recentment per aquest Sant Jordi són llibres sobre les coses petites, no sobre les grans idees, sobre les coses quotidianes, les coses pròximes. Parlaré dels dos alhora, perquè el mateix tema tocat de bandes diferents. El primer és de Pedro Mairal, Salvatierra. No sé per què, no ho explica l'autor, Salvatierra és el nom del pare del protagonista. Perquè va d'això. Va d'una persona, un home, que el seu pare s'ha mort, que era pintor, que fa anys que no saben què fer dels quadros, i decideixen buscar una subvenció que algú faci un museu d'aquests quadros del seu pare. Però res és senzill, i quan finalment la troben, resulta que ha desaparegut un quadre. I és la investigació d'on ha anat a parar aquest quadre i la recerca del pare. Però el busca pel poble, perquè això passa en un poble perdut d'Argentina, i el busca a través dels seus antics amics. I llavors és una recerca quotidiana, no metafísica, no dolguda, no és un retrobament, és senzillament descobrir qui era el teu pare. A l'altra banda del món, ara, Califàtides, que ha sigut famós per un llibre, perquè un grec que se'n va anar a viure a Suècia, ara, de gran, torna a escriure en grec i parla de la seva família. No t'he tornat recentment, però no m'ha agradat tant. El que em va entusiasmar va ser el de l'any passat, que també val per aquest Sant Jordi. Madres e hijos. No sé grec i no puc discutir aquesta traducció, però no va de madres e hijos. Va d'una mare i un fill, que és el Califàtides i la seva mare. Ell és vell, té més de 70 anys, i sa mare és bellíssima, 90 tants, però té el cap clar.
i ell ve de Suècia, i ell diu que viu a Suècia, que es va exiliar a Suècia, segueix vivint a Suècia, i passa una setmana a casa de la mare a Atenes. I també és això, la cosa quotidiana, la cosa petita, aquella mare, mandona, encara, però al mateix temps amorosa, ell que recorda, ell que enyora, però al mateix temps vol tornar a Suècia perquè és on té la seva família. En fi, aquestes petites coses que són la vida. Per aquest Sant Jordi. Molt bé, doncs jo us porto Tardor, de l'Alice Smith, editat per Raig Verd, i és una novel·la d'una escriptora escocesa, però que ens l'ambienta després del Brexit, i per tant és una novel·la on la protagonista és l'Elisabet, que té un veí que es diu Daniel, i la novel·la anirà entorn de la identitat i dels veïns i en definitiva qui som i la relació que tenim amb les persones del nostre voltant. És per això que crec que us pot agradar aquesta novel·la, perquè reflexiona sobre la identitat i també sobre el pas del temps, i veiem que al llarg de tota la novel·la té molts flashbacks, endavant, endarrere, juga molt amb el tema del temps, tant amb el temps atmosfèric com amb el temps temporal, i jo crec que us pot agradar molt perquè us podeu sentir identificats i també està molt ben escrita. A part d'això, l'Alice Smith ha començat per aquesta tetralogia titulada Tardor, però les seguiran hivern, primavera i estiu, que és l'última, i és per això que us el recomano. Com que arriba Sant Jordi i aquesta tradició està vinculada a l'amor, sobretot el de parella, he volgut escollir Manual d'amor aristotèlic per a dones del segle XXI, d'editorial Destino, en què Montse Barderi d'alguna manera desafia els textos d'Aristòtil compartint-lo totes nosaltres, un assaig per tothom que vulgui revisar les seves relacions i vulgui distingir aquelles pràctiques de mal amor. La meva segona recomanació per a aquest Sant Jordi és aquesta nova traducció del Mestre i Margarita, que és un llibre que jo mai havia llegit fins ara i que he aprofitat que Pro l'ha editat una altra vegada per fer-li aquesta lectura que m'ha deixat trasbalsat. I és que aquest llibre té de tot. Per exemple, jo no m'esperava, perquè no en sabia res, trobar-me a Pons Pilat en el segon capítol com a protagonista absolut d'un munt de pàgines amb un Jesús completament diferent i tot un relat. Per tant, i a partir d'aquí, delirantment, Bulgakov crea un retrat del Moscou dels anys 30. Mestre i Margarita, Mikhail Bulgakov, en traducció de Xènia Diakonova. Proa.